Avui hem reunit per segona vegada el Consell Regional de Movem Terres de l'Ebre, aquí a la Sénia, és el màxim òrgan de decisió de la nostra formació política i bàsicament hem aprovat dues propostes de resolució que portarem a tots els ajuntaments, consells comarcals i també al Parlament on tenim presència. Una és la defensa d'un nou hospital per a les Terres de l'Ebre i l'altra és un pla de teletreball específic per al nostre territori. En relació a la primera proposta, nosaltres considerem que no pot ser que el govern de la Generalitat estigui construint nous hospitals a Tarragona, a Girona i a altres territoris i, en canvi, aquí a Terres de l'Ebre, el govern d'Esquerra Republicana i el govern de Junts per Catalunya ens abandone i al final només proposi una ampliació de l'actual hospital que no té cap pla de viabilitat i que, a més, no s'han fet els estudis arqueològics per fer-lo possible, perquè, com tots sabem, l'actual Hospital Verge de la Cinta està entremig de fortificacions i muralles. Nosaltres pensem que és una falta de responsabilitat i que aquests dos partits polítics han de defensar el territori, no han de defensar els seus interessos i posar-se a les ordres, no?, de Barcelona, perquè aquest projecte d'ampliació el vam presentar només a les portes de les eleccions. Durant 5 anys no es va fer absolutament res i, per tant, ara, al Parlament de Catalunya, que es votarà aquest tema, esperem que, a part de guanyar-se, aquests partits també votin a favor i demostren que estan a favor, evidentment, del nostre territori. Nosaltres pensem que mereixem les mateixes oportunitats. I l'altra proposta, que ara l'ampliarà la coordinadora, bàsicament també fa referència al decret de teletreball que ha aprovat ara la Generalitat fa uns dies, que no va en la línia de crear un pla específic per a les nostres comarques, i nosaltres pensem que el teletreball hauria de ser una oportunitat per a repoblar i facilitar que la gent torni a vindre aquí i pugui teletreballar, no?, encara que el seu lloc de treball sigui Tarragona o Barcelona, i per tant també fem una proposta en esta línia. Sí, bones. Sí? Sí. T'explico jo la segona proposta, que és una proposta al que s'ha aprovat avui, vinculada a tot el que seria el foment del teletreball, el foment del teletreball en una perspectiva de Terres de l'Ebre. Un dels problemes que tenim aquí a Terres de l'Ebre, i sobretot també a les dues comarques més allunyades de la costa, és la qüestió del despoblament, però que al final és un problema de tot el territori, despoblament que és molt accentuat als municipis petits i que hem pogut veure que la situació que ha provocat la pandèmia a través del teletreball ha pogut revertir en part aquest despoblament i per tant ho vivim com una oportunitat. Teletreball, en el fet de que hi ha més gent vivint als municipis, hi ha hagut moltes més escolaritzacions als col·les, no?, dels pobles petits, i teletreball també des d'una perspectiva de que no és el mateix teletreballar des d'una ciutat que des d'un poble. Llavors, què ens trobem aquí? Doncs ens trobem manques de connectivitat. Una de les reivindicacions que ja vam fer des de Movem era poder disposar a totes les Terres de l'Ebre, però sobretot de forma prioritària, a tot el que són els nuclis urbans i a les zones amb més concurrència, d'una bona connectivitat, connectivitat a nivell de fibra òptica, que en una situació digitalitzada com la que estem vivint, no?, en què bàsicament tots els tràmits ens obliguen a fer-los de manera digital, encara hi haguen municipis, no?, que no tinguin accés a una connexió digna a internet, i el mateix pel que fa a les xarxes de telèfon mòbil. Encara en aquesta època tenim llocs on no hi ha pràcticament cobertura. I tant això també considerem que dintre del teletreball ha d'estar completament vinculat a una oportunitat d'habitatge als municipis, i teletreball vinculat també a garantir aquests serveis bàsics, perquè si volem teletreballar des d'un municipi i no tenim accés a un bon sistema sanitari, si no tenim accés a la cultura, si no tenim accés al final a tots aquests serveis bàsics, tampoc serà possible. Per tant, la proposta que s'ha aprovat avui contempla, no?, este seguit d'aportacions, i també sobretot perquè veiem que la recent legislació, no?, que ha aprovat la Generalitat
Generalitat de Catalunya en aquesta línia no contemple les particularitats del territori i, entre d'altres coses, per exemple, regule que només són dos dies els que es poden teletreballar dintre de la setmana, fet que considerem que això no està ajudant en aquesta reivindicació que nosaltres fem de repoblament i, per tant, de revertir els problemes de Terres de l'Ebre. Per tant, reivindiquem que hi ha d'haver un pla de treball de teletreball específic aquí a Terres de l'Ebre i que s'ha d'entendre les particularitats del territori i sobretot que no es faci aquesta visió tan generalista i que no hi hagi una discriminació positiva cap als territoris que ho patim.